Hola a tothom. A mi m'agradaria recomanar-vos un llibre de l'escriptor mallorquí Melcior Comas, un llibre que no és novetat, que és del setembre del 2018 i que es diu Sobre la terra impura. És aquest llibre que us ensenyo i que és absolutament fantàstic. És un llibre que té 500 i pico pàgines i això ja pot tirar enrere, però no us tireu enrere perquè és un llibre que enganxa de la primera fins a la darrera i que, creieu-me, no vols que s'acabi. La sinopsi vindria a ser la següent. Un escriptor mallorquí afincat a Barcelona, que podria ser doncs, el nostre escriptor Melcior Comas, rep un encàrrec de fer una biografia d'una actriu famosa que s'ha mort. Dóna la casualitat que aquesta actriu famosa és la mare d'un company seu d'escola. A partir d'aquí, aquesta novel·la ens fa com una mena de retorn al passat i recorre la illa de Mallorca en uns moments delicats, en èpoques franquistes i amb una família molt, molt rica que va fer fortuna fent sabates en aquella època. Aquesta novel·la ho té tot. Té amor, té crims, té misteri, té absolutament tot. De veritat, no us ho penseu. Melcior Comas, Sobre la terra impura. I bona dia de Sant Jordi.